Els ens locals tradicionalment han jugat sempre un paper que encara és necessari en matèria de denúncia en quant la violència és el mètode més absurd per a la resolució de conflictes. La despesa militar que va en constant augment, un comerç incontrolat d'armament, són algunes d'aquestes derives que ens porten que hem de seguir denunciant. Tot i així, els ens locals, també des del nostre àmbit, a l'àmbit català, hem de ser responsables per presentar alternatives plausibles en matèria de construcció de pau i fomentar polítiques públiques de pau.